Ens has contat que és una tenda tradicional que fa uns quants anys que està així. Com va sorgir la creació d'aquesta tenda? Pues en el 2000, a final del 2000, perquè la tenda no és meua només, és d'una amiga meua, Maria Amparo i meua, i vam pensar en obrir algo de regional en Benidorm, perquè ja que és un poble que té molta festa, i a nosaltres ens agradava molt. Ella ja venia d'una altra tenda de fer faena, jo estava en un grup de danses i este món m'agrada sempre molt. Bueno, va sorgir la idea i ho vam posar en marxa i el 2 de febrer del 2001 vam obrir, ara fa 17 anys. I així estem. Quins serien els teus productes més importants o més venuts? Pues nosaltres estem especialitzades en fer el traje del segle XVIII i del XIX també, aunque es fa menys. Però a part del regional, tenim també per a Setmana Santa, que ara com podeu veure tenim ja l'escaparate. Dins del regional n'hi ha complements que poden servir per a altres trajes, com per exemple el calçat, el fem regional, però es pot fer també per a nòvies, per a festa, per a trajes normals, tu mos pots portar la tela, i nosaltres podem fer, ara en aquest moment no tinc cap de nòvia perquè clar, com se s'emporten no tinc només de regional. Creus que la remodelació del carrer serà bo per a les teues ventes i per al futur funcionament del comerç? Jo penso que tot xicotiu esforç sempre és bo i penso que serà positiu. Com des d'ací anime a tots els comerciants de Benidorm que s'animen, per favor, i a veure si entre tots podem fer algo millor perquè la gent vinga a comprar a Benidorm, ja que tenim una ciutat tan bonica, els carrers d'ací del centre que estan fent els peatonals ara, que és un goig vindre a comprar, si vens en xiquets o en persones majors, no n'hi ha cotxes, i aquestes cosetes pense que van al comerç, van a apoyar-lo, van a fer-li bé.